Unitat 2. Expressió oral. Les consonants. Començarem per les consonants nasals. Per començar, llegiu en veu alta les paraules següents. Fixeu-vos en la pronunciació dels grups geminats MM i NN. Emmagatzemar, immortal, commoure, immòbil, ennuvolar-se, Anna, perenne, Susanna. No obstant això, hi ha una sèrie de paraules en què es produeix l'emmudiment de la primera N. Annex, bienni, innocent, connectar, connexió. Ara llegiu en veu alta les paraules següents. Fixeu-vos en la pronunciació del grup TM. Setmana, sotmetre, setmanal, sometiment. Atmosfera, arrítmic, algoritme, ritme, logaritme. A continuació, llegiu en veu alta les paraules següents, tot fixant-vos, en este cas, en la pronunciació del grup TN. Codna, etnografia, vietnamita, ètnia. Continuem amb la pronunciació del grup MP, on la P és muda. Compte, assumpte, exempt, redempció, símptoma, temptació. Finalment, heu d'anar amb compte amb la pronunciació de paraules com nugar o nervi perquè hi ha una tendència molt general a dir nyugar o nyervi. Continuem ara amb les consonants laterals. En primer lloc, llegiu en veu alta les paraules següents. Fareu compte en pronunciar correctament la L geminada. Mil·lenari, tranquil·la, pel·lícula, col·legi, al·lèrgia. Per la seva banda, el grup TL pot tindre una pronunciació simple, encara que és preferible la pronunciació geminada. Per tant, vetla, ametla, espatla, ametler, guatla, motlle. A continuació, llegiu en veu alta les paraules següents amb el grup TLL, que es pronuncia com una doble L. Subratllar, butlletí, bitllet, ratlla, enrotllar. Finalment, llegiu el grup de paraules següents en veu alta. Lluç, segell, llibreta, llanterna, vell, lleixiu. Per finalitzar, farem una pràctica amb les consonants oclusives. A principi de síl·laba, la distinció sorda-sonora és molt clara. No obstant això, a final de paraula, les sonores tendeixen a neutralitzar-se de manera que sonen totes sordes. Fixeu-vos en els següents exemples. Aljub, tímid, fred, castig, àrab, fang, rec. Així mateix, també es pronuncien sordes les consonants B i D, sonores en els grups ADS, OBS i SUBS. Fixeu-vos. Subscripció, adscriure, obscenitat, substància,
Abstrat, substantiu. Finalment, hem de dir que la P del grup PT no s'ha de pronunciar, així, tolemaic o pterodàctil. Fins ací la pràctica d'avui de les consonants.